Segons aquí dades que jo tinc de l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, l'AIREF, un informe de l'any 2008, que analitza el període des de l'any 90 fins a l'any 2008, uns 28 anys de construcció d'AVE. Durant aquest període, l'Estat espanyol va destinar a l'AVE un 95% de la inversió de tot el que és el ferrocarril, de tot el sistema ferroviari, quan tenia un 5% només de tràfic. Mentre que les rodalies, que tenien el 95% de tràfic, hi va destinar el 5% de la inversió. Adif s'ha deixat caure rodalies, no fan manteniment, no tenen pressupostos per fer manteniment, ni per descomptat per ampliar la xarxa, per millorar-la, per duplicar línies, i per tant, doncs sí, hi ha una negligència a nivell polític, és a dir que unes pluges molt intenses poden crear algun problema, però no tants problemes, això no pot ser. Aquí, en el cas espanyol, el tema del manteniment és un tema que no està gaire ben vist, perquè no inaugura, no es tallen cintes, no hi ha allà un que va fer uns parlaments. El manteniment és una cosa que... No dona vots. Molt bé, exactament, senyor Clapés. No, és que com que m'ha dit tallar cinta i tal, he pensat, és cert, ara quan arribem, no sé quan falten per les eleccions municipals, però hi ha aquesta falera, tal com diu vostè, de tallar cintes, inaugurar places i tot això. Però si anem per centre Europa, no? Si anem per aquests països, per exemple, Suïssa, un exemple, no? Que tenen ponts que fa 150, 170 anys, que són patrimoni de la humanitat i continuen circulant trens per allà.